Santi, portem mitja vida junts i saps una cosa? He deixat el Santi. Ho dius de debò? Totalment. It's a lovely day. La màniga de Sant Santi! So that you got to do. Jo volia ser feliç. I no sóc feliç. Santi, jo vull ser feliç i amb tu no ho sóc pas. No em puc casar, no em puc casar. I menys amb un notari, hosti, jo no em puc casar amb un notari. De debò que no ets feliç? No, jo volia tocar el digeridor. De què estàs esperant?